Doncs nosaltres, aquí a la Fundació Joia, els que ens dediquem sobretot és a la inserció sociolaboral de les persones que tenen algun diagnòstic de salut mental. Tenim molts serveis. Un d'ells és la formació a través de la IOC, de l'Institut Obert de Catalunya. Tenim altres itineraris, com podien ser l'itinerari laboral. Després tenim activitats que poden ser més transversals, com podien ser la rehabilitació cognitiva, les habilitats socials i el taller esportiu. Nosaltres el que fem sobretot aquí és intentar que el jove vingui i pugui fer el seu projecte que potser es va quedar truncat en el moment que va aparèixer la malaltia. Estem acabant la secundària obligatòria, la IOC, i en els dubtes que tenim doncs ens ajuden a resoldre'ls. Anem fent a casa i els problemes que no en sabem fer sols ens ajuden els professors.